Teresa Forcades, bon dia. Hola, bon dia. Comentàvem que bé que s'està a Montserrat. Això em deies la sortida de sol i et comentava que a la nit, de fet, hi ha gent que venen a fer observació astronòmica per com n'és de clar el cel. Tot això perquè la monja benedictina Teresa Forcades està ja instal·lada a Alemanya i va passar una temporada. El que passa és que quan ve aquí, clar, s'ha d'allotjar a algun lloc. I jo li preguntava, on dorm? A Montserrat, i em diu sí. Sí, sí, perquè això d'estar a Alemanya no vol dir... És a dir, casa meva és el monestir de Sant Benet, i això d'Alemanya és un contracte durant un any amb la universitat per fer classes de teologia, la Universitat Humboldt de Berlín. No sé si està seguint el debat de política general, el que va passar ahir la tarda. Sé que vostè tenia un acte a Cerdanyola del Vallès. Moltes persones els van anar a escoltar, a buscar solucions amb vostè i amb l'Arcadi Oliveres. Clar, i la nostra feina és precisament aquest destacar que aquest buscar solucions, en lloc de ser en l'Arcadi, en mi o en qualsevol altre personatge polític, que el punt més essencial del que destaquem des del procés és el que en diem l'activació de la subjectivitat política. És a dir, qui és que fa la política? Qui és el motor de la història? D'on venen els canvis? Venen des de dalt? Un canvi pot venir, evidentment, des de dalt, i ara estem veient en els darrers anys molts canvis que venen des de dalt, però si mirem al llarg de la història els canvis que ens han portat cap a una major justícia social, no n'hi ha hagut ni un que vingui des de dalt. Per tant, la nostra feina amb el procés és precisament cercar d'activar aquesta subjectivitat política que sempre existeix, però que de vegades està adormida, i que al llarg de la història, quan s'ha activat, llavors no hi ha qui la pari. Vostè, de fet, en aquest llibre, conversa entre vostè i l'activista Esther Vives, titulat Sense por, arriba a dir l'articulació dels moviments socials i els partits polítics és necessària si és que hi ha partits polítics. I aleshores diu, perquè jo estic emocionada per la perspectiva que puguin desaparèixer. Això ho cito i crec que aquí mateix en aquest llibre la meva lectura de la filosofia política de Simone Weil. Simone Weil, en el seu moment, va parlar d'aquest desideràtum que potser els partits polítics, i jo crec en la modalitat que els tenim ara, jo crec que seria desitjable que desapareguessin. I què vull dir amb això? Home, vull dir que hi ha uns partits polítics que fan unes campanyes electorals pel finançament de les quals depenen del gran capital i després han de tornar aquests favors. Doncs això és un bloqueig a la democràcia i és la crítica que des del procés fem en aquesta aliança entre poder econòmic i poder polític, que més que dir-ne aliança, hauríem de dir el poder polític situat per sota del poder econòmic. I d'això, si puc, m'agradaria donar dos breus exemples. El primer seria, remetent-me altra vegada, en l'any 2009, quan hi va haver allò famós de la grip A. En aquell cas, molta gent sap que vaig fer un vídeo dient que a mi em semblava que no hi havia motiu per alarma. Però ara no vull parlar d'això, sinó hi havia, segons les autoritats sanitàries mundials i les del govern, una alarma sanitària mundial. Podien morir milions de persones. Al mateix temps que ens anunciaven això, hi va haver la concessió de la patent per la vacuna pandèmica a 4 companyies farmacèutiques. Què vol dir això? Vol dir que estem supeditant els beneficis d'aquestes companyies a la possibilitat de mort de milions de persones. Per què? Perquè tothom recordarà, crec, que en els diaris va sortir la notícia que potser no hi hauria vacuna per tothom. I això què vol dir? Que potser no donarien abast a aquestes 4 companyies, però per què no posem tots els laboratoris del país a fabricar la vacuna? Jo estic contenta que no es fes, perquè aquesta vacuna jo crec que feia més mal que bé. Però és que s'entén la lògica? Com podem tenir un poder polític que davant d'una amenaça de mort de milions de persones privilegia el benefici de 4 companyies per sobre de la possibilitat que tinguin medicament tota la població? I si m'ho permets, poso un segon exemple. Endavant. Perquè això és d'Alemanya, que jo ara has dit que no, he estat allà i he hagut de fer tràmits i papers i burocràcia perquè a mi m'ha contractat una universitat pública, que és la Universitat de Humboldt. Doncs entre els papers que he hagut de fer és la contractació de la Seguretat Social a Alemanya. Bé, doncs això evidentment hauria d'anar via govern, però no. És una cosa que nosaltres a Catalunya i a Espanya encara no la tenim, però jo crec que arribarà aquí, que és que tu la teva contractació de Seguretat Social l'has de fer a través d'una mútua privada. Jo vaig haver d'anar amb una mútua privada per contractar la Seguretat Social, que seria com la Seguretat Social d'aquí. Però això no és tot. El de la mútua privada em va dir, miri, si vostè fa la contractació de Seguretat Social, haurà de pagar 400 euros al mes, dels quals 200 els pagarà la universitat, 200 els deduirem del seu sou. Si vostè contracta una assegurança privada, li costarà 60 euros al mes. Això és una gran diferència. Jo vaig dir, home, deu tenir més prestacions la Seguretat Social que no la privada. I em va dir, no, té més prestacions la privada. Però la Seguretat Social, vostè està pagant la Caixa de Solidaritat. Està pagant per les persones sense feina, està pagant per les pensions, està pagant per tot això. Evidentment, a mi em sembla bé contribuir a una Caixa de Solidaritat. Jo preferiria contribuir aquí que no contribuir a Alemanya. Per contribuir aquí, vull dir, a l'Estat espanyol o a Catalunya. Però llavors vaig descobrir en el contracte, és una mica llarg però ja acabo, vaig descobrir en el contracte una nota que deia si vostè tria
l'assegurança privada. Llavors em vaig voler informar si realment jo tenia dret a triar l'assegurança privada, perquè són 60 euros comparat a 400. I ara ve l'explicació. L'encarregada del Departament de Personal em va dir, miri, vostè podria triar l'assegurança privada, és a dir, que el dret a Alemanya li permet a vostè triar l'assegurança privada i escapar-se de pagar els 400 euros de la Caixa de Solidaritat, però només amb una condició, que és que el seu sou fos superior als 50.000 euros a l'any. És a dir, que a Alemanya, en la universitat pública, almenys, que és on jo estic, si tu cobres més de 50.000 euros a l'any, tu pots no col·laborar en res a la Caixa de Solidaritat. O sigui, que Alemanya no és tan bona com alguns la volen pintar. No, no, i a més això, bueno, hi ha unes dades que ens ajuden a entendre que Alemanya, de fet, l'esperança de vida en els darrers anys ha disminuït, i comparat amb l'Alemanya de l'Est, quan hi va haver la Unió, en 4 anys. Això trec les dades de... aquestes declaracions que va fer el líder de les esquerres franceses. No? Estan enganyats tots els alemanys. Però s'entès perquè... això, eh? Perdona, aquest de que realment tu puguis tenir un sou de més de 50.000 euros... I no col·laborar. I llavors no col·labores en res el que seria aquesta Caixa de Solidaritat. O sigui, estan exempts els que cobren més que no pas els que cobren menys. Exacte, i quan li vaig preguntar a la senyora de personal em va dir, bé, però és que els que cobren més de 50.000 no són molts. Això és el que se'n diu una fiscalitat inversa. O, podríem dir, una fiscalitat perversa. I per això he volgut posar l'exemple, volent dir que tenim un sistema en el qual aquest poder econòmic està dominant el polític, perquè, si no, com pot decidir un poder polític independent de veritat que no vol recollir diners de la gent més rica? Facim l'anàlisi, perquè acabem de veure eleccions federals a Alemanya i que ha guanyat és Angela Merkel. Si mirem, diríem, en no, ha guanyat número... un partit que proposi ahir, això, per exemple, els Àngels, i va bé. Ahir, per exemple, estàvem a Cerdanyola i l'Arcadi va fer aquesta anàlisi, l'Arcadi Oliveres, i va dir, clar, si mirem el número de vots, de fet, n'hi ha més en contra de la Merkel que a favor de la Merkel, però estan dividits, que són els verds, l'esquerra, i són els socialistes. Per tant, si tu sumes aquests tres, cosa que els d'esquerra, Die Linke, ja van dir que ells no farien una coalició, per tant, no sembla un escenari possible, però si tu sumes tots aquests vots, has de dir que entre l'abstenció i els que van votar esquerres, a Alemanya n'hi ha més en contra d'aquesta política que a favor. El que passa és que estan dividits, i això és una de les tasques... Trampa, sumar aquests perquè estan dividits. No, però el que és fer trampa és dir... No, però no tots volen la Merkel. No? El que és fer Trump és dir que a Alemanya la majoria volen la Merkel. Per tant, jo crec que aquest és un dels reptes que tenim al procés constituent a Catalunya, que és precisament articular aquesta unitat del vot d'esquerres o del vot que vol un canvi, en el nostre cas, un canvi de ruptura. Vostè, ara que hi ha el debat de política general que veu al Parlament, vostè que està impulsant el procés constituent, no per ser candidata, ja ho sabem, però sí que, i l'altre dia en parlàvem amb l'Arcadi Oliveres, el que es pretén és acabar sent una plataforma que pugui acabar esdevenint una formació política per poder concórrer a les pròximes eleccions catalanes? Sí. Vostè com ho veu, això? Aquesta és l'estratègia per canviar aquestes situacions que vostè diu? Jo sentia, mentre anava cap a Cerdanyola, una part d'aquest discurs, i vaig sentir el fragment on el president Mas va dir que Catalunya reconeix que hi ha un 19% de pobresa. Jo, les dades que tinc són de l'INSOCAT, que és Indicadors Socials de Catalunya, les dades del gener del 2013, no diuen un 19% de pobresa, i conec els economistes responsables d'aquest estudi, em mereixen tota la credibilitat, parlen d'un 30% de pobresa a Catalunya. Però hi ha una dada més greu que aquesta, que és que dintre d'aquest 30% de pobresa hi ha un 12% de misèria. Pobresa vol dir que estàs per sota del que es considera el mínim per arribar a fi de mes sense haver de patir. 12% de misèria vol dir que si no fas cua en algun lloc aquell dia no menges. I la dada és, en aquest 12% de misèria augmenta entre les famílies joves o les parelles joves amb fills petits, com és lògic, perquè si hi ha un temps d'atur, l'atur encara et dona, o el no tenir feina encara pot sobreviure amb estalvi si ets sol, si tens família, si tens parella, si tens fills petits, això s'acaba abans. Per tant, és una dada molt greu que hem d'unir a la dada que diu que a Catalunya un de cada quatre nens pateixen malnutrició. Vostè comprega amb la manera que es fa política dins el Parlament? Perquè vostè està impulsant plataforma que acabarà formant part, no sé, que es canviïn les coses de forma molt ràpida, del que el procés constituent acabarà donant. Si és que el procés constituent aconseguís el seu objectiu, que és tenir majoria social, dissoldria el Parlament. És a dir, el procés constituent va cap a fer una assemblea constituent, que vol dir canviar el marc del pacte social. Perquè aquest pacte, com el tenim, i això, per exemple, hi ha un partit que ara està al Parlament i que ja ho ha dit, que és la CUP, que aquest marc en el qual ens movem no és suficient per poder garantir un govern a favor dels drets a la majoria. Perquè hi ha uns interessos... Amb la CUP i amb qui més sumaria? Això de les possibilitats ja concretes de pacte electoral, això és una cosa que des del procés ara no ens plantegem. I no ens ho plantegem per un motiu molt clar, que és que
estem ara en fase d'arrelar encara en el territori i sobretot de construir aquesta subjectivitat política que jo he dit des del principi, no? Que és la que necessitem activar perquè el canvi social sigui possible, aquesta, doncs, estem en procés de fer-ho. I si això no s'activa suficientment, ja no hi arribarem a les eleccions. Nosaltres hem volgut dir des del principi que l'objectiu era aquest, però només si la condició es compleix. I la condició és que realment la base social hi sigui, perquè si no ens convertiríem en una força més que simplement té unes idees, però li falta la base. Quina sensació té? Ho dic també perquè a moltes persones, he parlat amb moltes persones que la segueixen, i quan els deia, què busqueu amb Teresa Forcades i amb el seu discurs? Em deien que el discurs és diferent. A vostè li fa por que l'únic que es busqui és un discurs diferent i que, per tant, més enllà del que vostè proposa, enganxi les persones perquè té un discurs diferent únicament en un moment d'una fatiga evident dels ciutadans envers allò que hem vist els darrers anys. Clar, és obvi que la diferència com a criteri formal, sense ajuntar-la amb un contingut, clar que m'ha d'espantar, però és que jo crec que aquest que diu que m'interessa perquè és diferent, amb aquest diferent inclou diferent i, evidentment, a favor d'aquesta major justícia social. Jo, aquesta, no només jo, sinó que totes les anàlisis ens diuen que la insatisfacció amb l'estat de coses actual en la població catalana és majoritària. El que passa és que no està articulada com a política o com a proposta política viable, i això és un repte. I aquí el procés constituent, doncs, ha intentat, doncs, entrar-hi per poder ajudar a què? No a crear unes necessitats inexistents, sinó a reconèixer una insatisfacció que ja hi és i a intentar articular-la amb una estratègia política viable, democràtica i pacífica, evidentment, perquè n'hi ha d'altres de possibilitats i això seria el que entre tots hem d'aconseguir que no passi. Que vostè creu que el 2014 els catalans votarem? Jo crec que estaria molt bé. Jo crec que estaria molt bé que ho féssim. Jo dubto que, com torno a dir, amb les circumstàncies del marc en què ens movem per prendre decisions, perquè el president Mas ho ha dit, però també ha dit que està esperant a veure si des de Madrid diuen que això es pot o no es pot. No? Per tant, aquesta voluntat o aquesta capacitat de fer desobediència civil, avui també sentia, ara mentre estava a les retencions, mentre venia, als matins de Catalunya Ràdio, parlant a doncs, el que és el president de Foment, sí, dient que ells, evidentment, donaran suport només a tot el que sigui legal. Bé, doncs, aquesta legalitat, qui l'ha feta? Jo he explicat una cosa legal d'Alemanya, no? Que és que els rics no paguen. Doncs amb aquesta legalitat hem de trencar. I com es trenca, doncs, evidentment, hi podria haver camins democràtics dintre del marc legal, però també hi ha una possibilitat democràtica i pacífica, que és la desobediència civil, i que si mirem al llarg de la història, sempre que hi ha hagut canvis realment positius cap a una major justícia social, han tingut un moment d'enfrontament de desobediència civil, pacífica i democràtica, però enfrontament. Desobediència civil envers qui? Envers a totes les lleis que el que fan és privilegiar uns pocs en contra de la majoria. Per exemple, en el moment de la gripa, desobediència civil, si haguessin dit que la vacuna és obligatòria, està en contra d'això. Ara, respecte a aquesta llei alemanya, jo crec que estaria molt bé que els alemanys fessin una, diríem, objecció fiscal a pagar un impost que només afecten els pobres i no afecten els rics. I, evidentment, a casa nostra també en trobaríem d'aquests. No? Fins que no es persegueixi el frau fiscal de les grans empreses o no es desarticuli aquestes possibilitats d'escapar la pressió fiscal de les grans empreses, doncs la gent del carrer podríem organitzar-nos de forma col·lectiva per poder dir que llavors nosaltres tampoc paguem un percentatge que és injust. I això on portaria? Això hauria de portar a un canvi de tipus rupturista, que vol dir a deslegitimar l'ordre establert i, com li deia abans, aquesta assemblea constituent és el mecanisme o és el nom que es dona a quan la voluntat popular es troba per reformular aquestes condicions de convivència comuna. Hi ha una part del país que... I per això parlem vol... de revolució, no? O sigui, des del procés constituent diem, farem la revolució i després la tornarem a fer, no? I hi ha gent que diu, ah, mira, a mi em cridareu a la segona volta, perquè si la fareu i l'haureu de tornar a fer vol dir que la primera vegada no us sortirà bé. I no, aquesta frase no la diem perquè la primera creiem que no ens sortirà bé, la diem perquè aquest sentit de revolució significa pensar a la nostra vida política i social amb la participació, o sigui, aquesta subjectivitat política que no sigui només passiva, és a dir, cada 4 anys anem a votar, sinó que sigui una realitat en el dia a dia, que no vol dir passar-nos el dia de vaga o passar-nos el dia fent reunions fins a la 1 de la nit, sinó que vol dir, per exemple, com el que fan el Figaró, que em va venir a veure l'alcalde no fa gaire, que doncs, discuteixen el pressupost municipal, com l'invertiran, ho discuteixen amb el poble, i el que és més important, després fan rendició de comptes. És a dir, que tu tens unes inversions i tu et presentes davant del col·lectiu del qual, no, afectat per aquestes inversions, i tu escoltes les crítiques i tens espai perquè això es pugui
pugui debatre entre tots. O sigui, això vol dir participació política. Avui en dia no tenim les institucions democràtiques que permetin aquesta participació ciutadana. Doncs anem cap a una societat on sí que les tinguem. Vostè creu que s'ha acabat votar cada 4 anys, doncs? Jo crec que això, en aquest nou marc, aquest votar cada 4 anys en absolut pot ser el súmum, no? La cimera de la meva participació democràtica. Ara li posaré un exemple, si m'ho permet. Ahir va passar una cosa a Tarragona, a l'Hospital de Santa Tecla, si no m'equivoco, i va haver, de fet, ja des de principis d'aquest mes, la CUP ha engegat una campanya que es diu, em penso, no marxi sense hora. No? I el títol d'aquesta campanya fa referència a què? Avui en dia, les llistes d'espera dels hospitals, si tu marxes de l'hospital sense hora, això vol dir que no computa el fet que tu estàs en llista d'espera i que, per tant, quan es diu les llistes d'espera per malalties greus no s'han allargat. Clar, és que depèn de quan comences a comptar que algú s'està esperant i aquesta persona comença a comptar quan té hora. Per tant, que tu exigeixis abans de marxar de l'hospital que et donguin hora per la propera visita vol dir que, com a mínim, estàs entrant a dintre d'un còmput de quant de temps t'hauràs d'esperar. Per tant, això és una campanya que van engegar la CUP i ahir va haver un senyor a Tarragona que va voler fer efectiu el seu dret. I el van detenir. Per tant, això és el que... I avui hi haurà, crec, aquesta tarda, una roda de premsa convocada per la CUP amb aquesta persona, que la van detenir però que no la van empresonar, per tant, ara podrà ser a la roda de premsa aquesta tarda. Això el país ho necessita saber. Necessita saber que tenim uns drets teòrics que, a la pràctica, quan tu els intentes exercir, fins i tot et pot ser detingut. El dret a l'autodeterminació. Li pregunto pel procés. Vostè és independentista? Vostè vol la independència de Catalunya? Sí. Vostè ha aconseguit mobilitzar amb tot el seu discurs social una part del país que mai hauria plantejat un dret a l'autodeterminació, independentment del que acabi votant, sí o no? Jo crec que sí. I ha aconseguit això? I això, per exemple, ahir vam estar a Cerdanyola, però dilluns vaig estar a Santa Fe del Penedès i, de fet, la primera pregunta, sempre intentem que hi hagi diàleg, clar, al final, doncs la primera intervenció al final va ser d'una persona que va dir: jo mai no vinc de fora, parlava en català, però va dir que venia de fora i que mai s'havia plantejat això de la independència, però que de la manera com ho havíem plantejat, doncs, en aquest cas jo, en la meva intervenció, doncs això li feia amb ell pensar que això podria ser una opció per ell també. I en quin sentit és això? Home, és plantejar-ho d'una manera que sigui el més ample possible, que és: acceptem en el procés constituent que parla de la possibilitat de la declaració unilateral d'independència, i estem a punt per fer això, però si hi ha una persona que diu: miri, jo, honestament, si jo pogués aconseguir tota la els avantatges de justícia social que vostès parlen i ho pogués fer sense separar-me d'Espanya, jo personalment ho preferiria. Però, com que veig que el procés constituent és la millor opció en aquest moment per aconseguir aquesta justícia social, encara que el procés constituent aboga per la independència, comptin amb mi. Això és perfectament legítim en el procés. No cal que ningú es disfressi d'independentista de tota la vida per formar part del procés. Pot venir amb la cara descoberta dient aquest discurs. Carme Forcadell ha trucat per donar-li les gràcies perquè ha sumat a totes aquestes persones. Home, amb ells vam tenir aquesta reunió prèvia l'11 de setembre i jo em vaig quedar molt contenta. Va ser una reunió molt, molt cordial on l'Assemblea Nacional va manifestar aquest desig que sempre han dit de transversalitat. Ells no volen ser una opció política en contra d'altres. Ells volen ser com un paraigües que agrupi tothom. I jo crec que en l'acte de l'11 de setembre doncs això es va veure perquè doncs hi va haver aquesta diversitat possible. L'Encerclem la Caixa s'hauria d'haver sumat a la via i haver-se fet visible també dins mateix dels 400 quilòmetres? És que, clar, dins mateix dels 400, si els 400 no estaven en el seu disseny, envoltant la Caixa és una impossibilitat territorial, diguéssim, no? O geogràfica. Però que nosaltres l'acte el vam pensar, el vam treballar i el vam executar en aquesta solidaritat amb tota la resta, està clar perquè ens vam anar a agafar de la mà de la via. No podíem haver dit: no, nosaltres som diferents i, per tant, emboquem la Caixa i no volem saber res amb la via. No, vam fer un tram que feia com una C de procés constituent i que s'anava a agafar de la mà, i això és el símbol d'aquesta diada, era precisament agafar-se de la mà. I per nosaltres era molt important visibilitzar que aquest agafar-se de la mà inclou, ha d'incloure necessàriament la diversitat. I això és el repte més gran que tenim en democràcia, no? Què significa la unitat en la diversitat? Nosaltres aquest discurs ara el tenim molt assumit perquè entenem que la diversitat de Catalunya ha de tenir lloc dintre doncs, d'un context mundial que no vulgui uniformar-nos, no? Però també dintre del context polític ha de ser possible aquesta potenciació de la diversitat. Justament avui s'ha de fer públic un primer anàlisi seriós de la Unió Europea sobre la qualitat del sistema democràtic. Avui el País n'avança a algunes de les conclusions i a mi m'ha sobtat una que, de fet, ja destaquen com una de les conclusions que els ha sorprès els mateixos investigadors, que diuen ja no hi ha una associació directa a partir de les dades analitzades entre la crisi econòmica i el deteriorament de la democràcia.
Clar, jo això ho entenc perquè de vegades hi ha persones que diuen, miri, el fet que hi hagi crisi, això automàticament generarà un moviment progressista i la gent es tornarà com més activa políticament. Això és una possibilitat, però no és una necessitat. Tampoc és una necessitat, i crec que això fa referència a aquest estudi, dir, com que hi ha crisi, sortiran tots els moviments de dretes i sortiran la gent que desitgen un model de societat excloent. Evidentment, n'estan sortint, a Grècia i també a casa nostra, però això tampoc és una necessitat. I per mi la crisi és, com tot l'esdeveniment històric, una possibilitat oberta. I per tant, depèn de com es posicionin els subjectes, i en aquest cas en col·lectiu, i per això abans has anomenat que tenim aquest acte del 13 d'octubre. Jo voldria fer-hi referència de nou i aprofitar, doncs, a convidar tothom. És un acte que no només està obert als qui han signat el manifest, està dirigit sobretot amb els que l'han signat i els simpatitzants del procés, però si algú vol aprofitar aquest acte per veure, no, de quina manera es desenvolupa un acte del procés constituent, què diuen els parlaments i com, no, s'enfoca tot aquest projecte, doncs estan convidats tothom el dia 13 d'octubre a les Fonts de Montjuïc, i és a les 11 i acabarem a les 2. O sigui, és un acte que té data de, vull dir, té hora de començar i també d'acabar, que és una cosa que està bé per poder-se programar. Això és el dia 13 d'octubre. I aquí és on engegarem també la campanya del procés constituent, perquè nosaltres no volem ser només una associació per parlar, sinó que volem ser, doncs, realment actius des del punt de vista de la lluita social. Somric perquè vostè domina tant els mitjans que ja quan ha fet la crida ha mirat directament a càmera. I aquesta qüestió de la Monja Teresa Forcades com a figura mediàtica, ja n'havíem parlat algun altre cop. Ja només ha faltat l'entrevista a la BBC, que ara ja arribo de tot el món, no? Ara la reconeixen arreu del món. Escolti'm, parlant d'arreu del món, el Papa Francesc, li agrada la lletra de la música que li arriba? Home, jo he llegit aquesta entrevista última, aquesta que han publicat, no?, tots els diaris o mitjans de premsa dels jesuïtes, i hi ha moltes coses que sí que m'agraden. Segueixo tenint aquest interrogant obert, que és què passarà amb les monges religioses dels Estats Units que tenen un contenciós obert amb Roma, que no l'ha iniciat el Papa Francesc, però que ara sí que està a les seves mans de donar-li un tancament adequat que respecti tot aquest, diríem, enfocament més obert que ell està, doncs, expressant. El que més em va agradar d'aquesta entrevista és quan parla, diu ell, literalment, que les fronteres no s'han de dominar ni s'han d'envernissar. I llavors posa un exemple i diu, per exemple, quan parlem de la pobresa, una cosa és fer un simposi parlant de la pobresa, una altra cosa és anar a viure a la frontera, on aquesta pobresa és experiència pròpia. I jo crec que aquest discurs el necessitem no només a l'Església, sinó en general, a tota la societat. És a dir, deixar de mirar les coses com a idees o conceptes i apropar-nos més en el que és l'experiència del dia a dia. Si la política fes això, aniríem més bé. I pregunto directament també, perquè el Papa hi va fer referència en aquesta entrevista, el paper de la dona dins de l'Església. A vostè li agradaria ser capellà i li agradaria fer missa i consagrar? Clar, jo personalment aquesta crida, això és una crida que no l'he sentida. I amb la manera com s'entén el clericalisme, que jo crec que és clericalisme dintre de l'Església, és a dir, que aquesta ordenació s'entén com una mena de poder sagrat que rep la persona individualment, jo crec que això és contrari a l'esperit de l'Evangeli. Per tant, hi hauria d'haver, el que jo sí em sento motivada és a participar en un debat teològic per aprofundir aquesta noció de què significa ser sacerdot o ser capellà dintre d'un context evangèlic, és a dir, un context cristià. I pel que fa a una altra declaració que he llegit del Papa Francesc, que és aquesta possibilitat de que hi hagués dones cardenals. Perquè per ser cardenal no cal ser capellà. Per tant, avui en dia està obert per qualsevol dona, és a dir, està oberta la possibilitat, sense haver de debatre el tema de l'ordenació, que una dona sigui cardenal. I això vol dir que visibilitzaríem una mica més aquesta presència en la presa de decisió de les dones. O sigui, que vostè impulsa el procés constituent, però no vol acabar sent política, no vol acabar sent candidata. Vostè impulsa també una renovació de l'Església Catòlica des de dins, i especialment en el paper de la dona, però diu, no, jo capellà o bisbe no ho voldria ser. Ens imaginem. Vostè no es casa amb ningú. Home, jo sí. No? Però el que és clar és que no necessites tenir un interès personal per poder defensar una causa, i de vegades fins i tot va bé no tenir-lo, no? Perquè si un diu, no, és que aquesta vol fer carrera, tant si és a nivell eclesiàstic com a nivell polític, doncs això més aviat jo crec que obscureix una mica la motivació que no al revés, no? Per tant, jo ja dic clar que no vull fer carrera ni eclesiàstica ni política. On vol fer carrera, Teresa Forcades? Perquè vostè és una persona ambiciosa. Clar, a mi el que més m'agradaria és això que vaig descobrir quan, al principi de conèixer la comunitat meva, no? Que va ser quan vaig parlar-los de l'homosexualitat, i ho vaig fer, ja ho he explicat de vegades, no? Com per veure si aquella comunitat podria ser un lloc que m'acollís a mi o no personalment, i la reacció que van tenir les monges a mi em va fer adonar
que es podia viure, com el que he dit abans, no anant de tema en tema i de teoria en teoria, sinó amb uns ulls que siguin capaços de veure la realitat concreta que tens al davant. No enfocar les coses com exemples d'una cosa genèrica, sinó tenir ulls per la realitat concreta. I això és la meva gran ambició, és poder desenvolupar cada vegada més aquesta mirada que, com dic, no va de teòrica en teòrica, sinó que reconeix la singularitat. Teresa Forcades, gràcies per haver tornat als matins de TV3. Sort del dia 13, el 13 d'octubre, amb aquest, el primer acte nacional del procés. Doncs mira, és un diumenge, oi? Sí. Si puc, sí, vindré. Molt bé. Si puc, vindré. Home. Em sorprèn també que ahir fos el primer acte públic que feia vostè amb l'Arcadi Oliveres. Això és curiós, perquè és que tenim un equip d'extensió que funciona molt bé. Quan ho vaig saber, vaig dir, però mai havien fet un acte públic. Ho sospitava perquè fa uns dies vam buscar imatges i no els vam trobar. I no n'hi havia, De fet, guardàvem, havíem fet altres coses. Vam coincidir en unes conferències al Pedralbes, per exemple, però eren d'espiritualitat. I amb el procés és veritat que reservàvem aquesta aparició conjunta per al dia 13 d'octubre, però estic contenta que ahir la féssim a Cerdanyola perquè va ser un acte molt agradable. Ara li faig la pregunta, i l'endemà, què? L'endemà del 13 d'octubre? Llavors comença la campanya. Llavors comença la campanya. Clar, anunciarem la campanya del procés constituent. No em pot avançar res? No. Doncs així haurà de tornar. Ah, potser sí. Compri bitllet per tornar des d'Alemanya. Potser sí, però el 14 me'n vaig cap a Berlín. Doncs després, tot just després. Gràcies, Teresa Forcades.